Al final, un ayuntamiento, cuando se encuentra con una situación de crisis de vivienda, como es la que también se vive en Mataró, se encuentra con la obligación de intervenir, porque es una obligación jurídica. El tener un parque de vivienda existente vacío, sin uso, en barbecho, va directamente en contra de la función social de la propiedad establecida en el artículo 33 de la Constitución española y va en contra de la Ley d'Habitatge de Catalunya de 2007, ¿no? La idea i l'estratègia del projecte Lloguem era introduir un nou agent a dintre del mercat de lloguer. Un agent cooperatiu, un agent col·lectiu, un agent que pogués reequilibrar aquest equilibri de poder a dintre del mercat de lloguer a partir de la col·laboració entre sol·licitants d'habitatge de lloguer, de la col·laboració entre llogaters. En aquest punt és on sorgeix la idea de la cooperativa de llogaters. La cooperativa de llogaters el que vol és aprofitar aquesta potencialitat que té la ciutadania per autogenerar el seu propi habitatge assequible. El elemento innovador y la principal ventaja de este programa respecto de otros es que permite crear capacidades en la sociedad civil, en este caso cooperativas, para que aprendan y para que gestionen parques de vivienda. Yo creo que eso, a la vez que además permite empoderar a los inquilinos. It does something important because it shows that there are more options than just, the old rental scheme, and if you cannot afford it, you will become dependent on individual social assistance, and the classic home ownership model where you are even, and we do see that now, again, this poses risks because if you cannot afford to pay the mortgage, then again, you're going to lose it. The first idea which really appealed for the evaluators was this creation of a social rental agency. We need to have operated in the form of a self-sustainable cooperative and to involve the people in the process of the cooperative. That's what was really thought to be the most innovative in the process, was not this social rental agency in itself, because this is more or less something that could already exist in the beginning, but really to combine this social rental agency with the multi-stakeholder cooperative. And this is the combination of the two which was seen as the most innovative element of the project. El fet d'haver comptat amb aquest suport de les accions urbanes innovadores ens ha permès, com a ciutat, tastar aquesta solució i tastar-la amb prou recursos i amb prou personal, capacitat i coneixement per extreure conclusions sobre la possibilitat de transformar el mercat de lloguer a partir de la col·laboració entre ciutadans. Des de Salesens Sant Jordi vam organitzar dos cursos de formació en diferents tipus de tallers per fer el manteniment i l'arranjament dels pisos del projecte Lloguem. En aquest cas es tracta de dos grups de joves, de 12 participants cadascun, joves amb certes necessitats socials i molts d'ells procedents de derivacions de serveis socials o d'altres entitats socials de la ciutat. En aquest sentit, els joves van estar formant-se aquí durant 9 mesos, cada grup, en el qual vam estar combinant la part de competències bàsiques, de competències laborals i digitals, amb les competències tècniques pròpies dels tallers formatius que estàvem fent. En aquell moment vam estar fent taller de fusteria, d'electricitat i fontaneria i també d'eficiència energètica. Aquest acompanyament es fa durant el procés d'aprenentatge i durant les pràctiques i va més enllà i arriba als nostres dies d'ara que estem fent aquest seguiment d'aquests joves tant en la seva inserció al món laboral com molts d'ells que hem procurat que facin una reinserció formativa, és a dir, que continuïn els estudis perquè el dia de demà puguin tenir una formació amb més cara i ulls i que els permeti ser unes persones independents a la vida. A nivell d'implementació, el projecte el vam dividir en dos grans blocs o dues grans estratègies. Per una banda, hi havia el paquet de treball del qual se n'ocupava l'Ajuntament, que l'objectiu que tenia era convèncer els propietaris de que aportessin el seu habitatge en el marc del projecte. Per fer-ho, l'Ajuntament va desenvolupar un paquet d'incentius per propietaris, un paquet d'incentius que incloïen, per una banda, una subvenció de fins a 18.000 euros per la reforma del seu habitatge, la possibilitat de que aquesta reforma de l'habitatge fos desenvolupada directament per part de l'Ajuntament, l'administració i gestió gratuïta de l'immoble, una assegurança que assegurava el cobrament de les rendes i possibles desperfectes en el marc de l'habitatge
Que aquest projecte era arreglar la casa i llavors llogar-la, però llogar-la, diem, a l'Ajuntament per 5 anys. Em van ajudar molt i en el que era la qüestió de l'obra i el que era qüestió de la paperassa. Va ser molta ajuda, que jo us recomano a la gent que ho faci perquè t'ho faciliten. I llavors la cooperativa és el que te dona aquesta seguretat. Un altre element important dintre del projecte és la sostenibilitat. En aquest sentit, en el marc dels incentius que l'Ajuntament oferia als propietaris que optaven per posar el seu habitatge en el projecte, hi havia una subvenció de fins a 2.000 euros específicament destinada a mesures d'eficiència energètica en el marc de l'habitatge. Doncs la captació d'habitatges va començar just al gener del 2020, per tant, abans de la pandèmia, i tot i així, diversos propietaris van confiar en el projecte, efectivament van aportar els habitatges al projecte, vam iniciar tot el procés de renovació dels habitatges, fins al punt que segurament va ser el punt més crític i més emocionant del projecte, i va ser el punt en el que ens donàvem compte que ja disposàvem dels habitatges, però que encara no disposàvem d'aquest nou agent dintre del projecte, que era la cooperativa d'habitatges. El que proposa el projecte és aquesta creació d'aquest nou agent en el mercat del lloguer a través de la constitució d'una cooperativa de llogaters i llogateres. La idea darrere d'això és que hi hagi aquest nou agent de llogaters responsables, que també d'alguna manera permeti donar la tranquil·litat al propietari de que darrere d'aquests lloguers hi ha una comunitat que s'ajuda entre si i que d'alguna manera responsabilitza també de cara al lloguer. Bé, doncs el procés de trobar gent que volgués impulsar la cooperativa el vam encetar des de la Fundació. Vam organitzar una sèrie de reunions on vam convocar persones que ja estaven en el món del cooperativisme. En aquest sentit, partíem amb l'avantatge de que ja coneixien com funciona una mica el món de l'economia social, però alhora vam detectar alguna dificultat inicial. Era un projecte que venia plantejat des de l'Ajuntament, es plantejava des de dalt, i això generava certes recances. Habitualment aquest tipus d'iniciatives sorgeixen de manera espontània per part de la gent, i això era un plantejament diferent que venia des de dalt, i la gent tenia certes recances a que es poguessin imposar determinades condicions. Després de moltes reunions i d'anar insistint en el procés, vam aconseguir que un grup de persones es motivés, li veiés el potencial a la idea, els recursos que s'estaven posant a disposició i diguessin, endavant, comprem la idea, ens tirem a la piscina. Doncs Bloc Cooperatiu és una cooperativa de llogateres que té intenció de guanyar pes en el món de l'habitatge i la vivenda, en aquest cas a Mataró, intentant equilibrar la relació de poder que hi ha entre inquilines i propietàries i ser com un actor pont intentant reconciliar aquestes relacions, demostrar que les inquilines són responsables, que són unes persones que podem cuidar els béns que són els habitatges de les propietàries, i intentar que aquesta relació no sigui antagònica, sinó que realment sigui de reconciliació. I certament potser la pandèmia va ajudar a que hi haguessin aquestes persones que tinguessin hores lliures per reunir-se. Doncs la primera impressió amb el projecte europeu va ser sorpresa, i una mica impactant de veure l'envergadura que tenia el projecte, la novetat que suposava una cooperativa com la nostra, amb un projecte innovador i amb tantes tasques i idees sobre la taula que nosaltres teníem la responsabilitat de dur a terme. De les coses que intentem explicar i que creiem que queda bastant clara, que és que entres a formar part de la teva pròpia empresa. No vens a buscar un pis perquè tens una problemàtica i ja està, sinó que aquí demana implicació. I am in my own business. I am not a tenant, but I am able to have a say on my home, together with my neighbors. La parte más innovadora, y la parte que hay que poner en valor del proyecto al final no es solo la captación y la inversión desde la administración pública hacia la vivienda, sino lo que se ha creado, que en definitiva una organización de personas totalmente humanizadas, de que quieran trabajar para cambiar esas lógicas. Tenim moltes línies obertes, idees de noves vies de negoci sobre la taula, i la veritat és un panorama incert, però la incertesa és la nostra companya. Des de fa 3 anys que convivim amb ella, seguim endavant, i potser d'aquí 5 anys
serà diferent, haurem tingut l'oportunitat d'obrir noves vies de negoci i tindrem altres fonts d'ingressos. Són aquests grisos, per una banda, pum, per l'altra veus el potencial social i humà que té aquest projecte, no? I dius, bueno, va, això ho hem... I per això estem aquí tots encara, no? Perquè és com... Això s'ha d'intentar fer funcionar com sigui. Organitzativament, el projecte ha suposat també un canvi, no? Perquè ha introduït la dimensió col·lectiva en l'accés a l'habitatge, amb la creació d'una cooperativa de llogaters. No hi ha experiències prèvies en aquest camp i, de fet, el procés de disseny de constitució de la cooperativa ha suposat dificultats a l'hora d'adequar-lo en el marc jurídic, fiscal i normatiu que tenim en aquest país. Però, per altra banda, hi ha un altre repte que té a veure amb les polítiques públiques, i és el fet de si som capaços de canviar el paradigma de polítiques públiques en determinats àmbits. Crec que un dels principals aprenentatges del projecte és el fet que ens mostra que les administracions públiques podem obtenir, en determinats àmbits de la nostra actuació, podem obtenir millors resultats si treballem en col·laboració amb altres agents i particularment si treballem en col·laboració amb la ciutadania. La idea, y yo creo que esto es fundamental desde el punto de vista del ayuntamiento, con la idea de pensar de que no es un gasto lo que se va a hacer a posteriori respecto de las ayudas, subvenciones, necesidades que va a tener la cooperativa para poder funcionar al principio, ¿no? Sino que es una inversión. Están invirtiendo en generar un sector que a futuro le podrá dar servicios al ayuntamiento de una forma mucho más profesional. Des d'una iniciativa ciutadana aconseguim generar una nova manera de treballar, no? Administració-ciutadania.